És la primera edició, era una prova de veure realment uns objectius que volíem cobrir, la idea jo crec que s'ha assolit i amb escreix, veure junts les divisions d'honors masculí i femení, el hoquei plus, les mamis, els papis, jugant tothom, compartint les instal·lacions, compartint el cap de setmana, lluitant per un títol de supercampions, dels que havien guanyat les lligues els anys passats. En fi, un punt de competició i alhora d'aquest amb els tercer temps, amb el tema de la solidaritat, el tema de la convivència, dels valors en definitiva, i que sigui donar-li continuïtat en el temps cada any de poder fer aquest torneig que realment crec que és un encert total d'ajuntar a tot el hoquei amb unes instal·lacions en un cap de setmana. D'aquest equip, l'equip del Hockey Club